Continuemos, seguimos a Lliure Directe, seguimos a Radio Clara y vamos a comenzar ya amb el spy de Valencia Clara y Transparent eh, que realicen los compañes de ASICOM, de la Asociación Ciudadanía y Comunicación, cada dimecres, así, al Lliure Directe Radio Clara y a este spy que dediquen a las entrevistas y a la vuestra participación. José Ignacio, que hoy a solos. buen bon día. Eh, hoy algunos baixes eh, en, en presencia. Pues bon dia a tots i a totes. Eh, avui fem el programa 65 de València Clara i Transparent i és un programa, com sabeu, que fa ASICOM i Radio Clara treballant estretament. Un programa al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollo Seitem, que fa la píndola pel valencià, que després posarem al final. Eh, és una píndola que organitza Com i Tirant de Veu, i després, eh, no tenim en l'estudi, però col·laboren, Domingo Alminyana Lloret, que és es sociòleg, està realitzant les pràctiques del màster de nou periodisme i avui té examen de nou periodisme del màster i no pot vindre. I la nostra periodista, Juncal Concejo, que encara la tenim de baixa d'aquesta neumonia que ha agafat i bueno, pues, treballa editant en casa sense eixir perquè li dona la tos, etc. I bueno, pues, jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó, dirigint una orquesta que avui més que una orquesta quasi és un solo i esperant no desafinar jo mateix. Així que parlem en seguida del sumari. Bé, bueno, avui que comencem, tenim el xerrem amb tres eh, entitats molt interessants i e importants, algunes molt conegudes, altres més desconegudes. Comencem i tenim ja així entre nosaltres a Llanos Rodríguez. Bon dia, Llanos. Hola, bon dia, què tal? Llanos no és eh, la presidenta de ZIM Burkina, és una ONG chicoteta però superactiva, com voreu. eh, Es treballen fonamentalment en Burkina, Faso i també en Ghana i altres eh, països eh, limítrofes. Després tindrem a Albert Cañizares, que és el secretari de Relacions polítiques de Lambda. eh, Sabeu que a més eh, malauradament està sent actualitat lambda i tot el que suposa la diversitat per aquest atac general que n'hi ha de PP Vox en, en moltes de les qüestions, inclús llevant-les la representació, que ens explicarà Albert després. I, finalment, el xerrem, la tercera peça, la farem con, parlant de València Ètica. Què és això de València Ètica? Tindrem a Domenico Di Siena, que és... El, que alguns el conegueu perquè ha estat en Civil Wise, ell és de procedència italiana, ha creat distints eh, plantejament d'innovació i està posant en marxa aquesta valència ètica que avui tindrà la segona trobada en el eh, coworking que, que existeix en Benimaclet i vindrà a contar-nos aquesta qüestió. Després l'agenda la ciutadana del 22 de maig al 5 de juny, que és la des d'ací de com, i la píndola pel valencià número 46. Així que acabem, aquest és es el sumari, podeu fer seguiment, com sabeu, en la 104.4, que espero que esteu escoltant, però si no és així eh, podeu eh, veure també el lliure directe amb càmeres audiovisuals i demés i també podeu seguir després en el canal de d'Asicom eh, de YouTube totes les peces i les píndoles, el qui és qui, etc. Així que anem allà. Bé, bueno, Janos, eh, així te tenim. Eh, encantats d'haver-te convidat i que pogués vindre. Moltes eh, gràcies. Llanos és presidenta i fundadora de la ONG Zimburquina eh, fan col·laboració amb la infància i la dona, en Burkina Faso, fonamentalment, però sempre comencem les entrevistes per allò de lo personal és polític, no? O sigui, sí, sea, com sí. se t'ocorreix a tu, perquè ja portes, crec que són 17 anys, no? En, sí, en... No por allí, sí. O sigui, sea, ¿cómo, com, com, va ser el xip que vas dir, nada, jo tinc que fer això i, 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 i dedicar Una gran parte de la Tegua Vida, el teu temps, el Teu ¿Cómo vas a Pues, eh, bueno, eh, la primera vez que yo viajo a Burkina Faso es un poco por azar, eh, acompañando a un proyecto de, de la Universidad Politécnica de Valencia. Eh, que llevaba entre manos la que ahora es vicepresidenta de Cimburkina, Amparo Sepulcre, que trabajaba allí. Iba con un proyecto de cooperación a, a un, una ciudad muy pequeñita de Burkina Faso y yo llevaba mucho tiempo colaborando con personas migrantes, subsaharianas, sobre todo aquí en Valencia, llevaba años, pero nunca había pisado la África subsahariana. Y bueno, un poco me colé ahí un poco de, de, de rebote. ¿no? En ese viaje eh, me impactó mucho, me, me atrapó. Eh, Dicen que quien empieza a África solo piensa en volver. Y a mí, a mí, efectivamente, me pasó así. Al año siguiente volví. Y al siguiente eh, decidí ir para quedarme una temporadita. Eh, pedí una asistencia a mi trabajo y me fui seis meses porque quería estar, no ir de paso. ¿Te eh, paraban? ¿2006, 2007? Dos, 2008. 2008. Y, y entonces decidí eh, que, quería, que quería empapar un poquito más. Quería estar allí, pasar una temporada allí y me fui y fue entonces en esa en esa temporada de seis meses que estuve allí viviendo eh, cuando dije hay que mojarse eh, coincidió con unas eh, unas elecciones presidenciales el nivel de manipulación y corrupción y, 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 y manipulación era, era salvaje eh, sobre todo, claro, la gente que no sabe leer ni escribir es muy manipulable. Entonces dije, o sea, me impactó mucho, vi muchas cosas, buenas y malas, y dije, hay que, hay que mojarse, hay que intentar hacer algo, hay que intentar hacer colaborar. Y bueno, así, así nació todo. Bueno, tenía que decir que el otro día van a tener en el cineclub de Asicom eh, una película sobre Cam Camerún y ella era una de las personas del coloquio muy interesante porque, claro, es un conocimiento de, de, no solo de Burkina sino de, de las situaciones o países porque además vemos África como un continente o como un país, pero claro, África es... Son 55 países, <laughs> sí. Pues ahí es. Bueno, eh, además es curioso porque son... Casi, no, yo diría que todos dones, ¿no? Eh, la ONH. La, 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 la Casi. Casi, hemos conseguido enganchar a algún chico, pero sí, sí, fundamentalmente somos mujeres. Eh, la primera de nuestro equipo que viajó a Burkina, en realidad fue Amparo Sepulcre, como comentaba antes, eh, que ya la, su primer viaje fue en 2003, hace ya más de 20 años. Y, y sí, somos fundamentalmente mujeres y estamos súper implicadas y ahí a muerte. en general de res pero eso concreteu en temas como que con que educación, com... eh cuando empezamos era básicamente educación, empezamos eh claro, cuando empezas eh, aparte no eras pequeña, eras nano ONG, entonces empezábamos con un tema sobre todo de becas escolares para para evitar eh las niñas y los niños de la calle, sobre todo las niñas y eh porque entendimos que que sin educación no hay futuro, ¿no? Y, y empezamos con becas escolares. Entendemos que, como decía Nelson Mandela, eh, la educación es el arma más poderosa para cambiar el mundo. Y luego fuimos creciendo un poquito más y empezamos ya con los proyectos con mujeres, eh, infraestructuras escolares y todo tipo de proyectos relacionados bueno, pues con, con la justicia social no y con la igualdad. Bueno, la veritat és que vegem la vostra pàgina web, que ara ho donarem per a contactar i si algú vol col·laborar o vol implicar-se, és un ampli ventall de projectes. A més, sí, bueno, sí, sou sí. molt transparents, eh, doneu sí. informació de lo que se gasteu en cada projecte uh -huh. i demés. No? Hi ha un projecte, mo, uns projectes molt interessants, que és allò típic de ensenyar a pescar no, no, sí, pesos, no en els no? que és tot el tema d'emprenedoria. Contamos què feu d'emprenedoria i a més en dones. Pues muchas cosas. Pues tenemos un, un proyecto que es el, el más potente que, que estamos financiando, acompañando desde, desde hace ya cinco años, que es el de la Cooperativa de Mujeres Cultivadoras de Chufa en el oeste de, de Burkina Faso. Eh, es, un, es una manera de, de, de apoyar la soberanía elementaria, la, la autonomización de, de, pues de eso, de la emprendeduría de mujeres. Eh, todos nuestros proyectos, todos entendemos que tienen que ser sostenibles o sea que si un día sinburg no desaparece no desaparezca el proyecto y, y este proyecto con, confiamos porque es muy ha sido muy es está siendo muy muy grande a nivel de infraestructuras, de formación, de certificación de campos, de un montón de cosas. Eh, confiamos que en un año así puedan volar solas. Pero tenemos otros muchos. Estamos financiando la formación profesional de, de chicas muy jóvenes que no o no han sido escolarizadas o han sido desescolarizadas muy pronto. Y estamos financiando la formación profesional, que son tres años, eh, en una escuela de formación profesional muy concreta, que, que la gestiona nuestra contraparte allí, y cuando terminan, les financiamos lo que llamamos el kit de instalación, que es una pequeña pues una máquina de coser, un pequeño taller donde eh, donde puedan eh, emprender una, una actividad generadora de beneficios. Eh, mol, mol interesante. Y microcréditos, también damos microcréditos Mi, a mujeres. ¿Sí? cantidad de cosas, son chicotez, pero no pareo de innovar. Eh, Has dit de passada el tema de la xufa, eh, mm -hmm. va ser un premi de, del Festival Cinema Ciutat de Compromès, que fem en així com, Tiger Nuts, eh, diu la pel·lícula, no sé si n'hi una traducció. Però... Sí, Tiger Nuts és, és, xufa en anglès. Ah, molt bé, molt bé, que és un, a més un gran sistema de multinacional quasi, d'explotació, de, de explotació. en fi, bueno, heu tingut problemes perquè vos han denunciat, heu demostrat que el que estàveu dient no era una fake news, sinó que és notícia, Correcte. i continues Ananta, a presentar la película, pues porque si sí. hay asociaciones que sobre que eh, ese tema o quien que trabaja el tema de la soberanía alimentaria y demás, bueno, pues eh, podéis escribir también y, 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 y vos fan un pase de la película, sí, ¿no? Sí, sí, además es curioso porque efectivamente eh, hemos tenido las parámetros de, de, de un proceso penal, tres personas, yo entre ellas, eh, por, por contar la verdad, y eh, cuando ya ha terminado todo el proceso penal, porque el abogado no nos dejaba hacerlo libre, mientras tanto, en febrero... Eh, lo hicimos público, hicimos un pase en Madrid que fue súper exitoso de mucha gente, y lo pusimos público en YouTube, está en YouTube, te pones TigerNet, la parte de las mujeres íntegras, y te aparece el documental entero, se puede ver online. No obstante, muchas asociaciones nos siguen llamando porque quieren presencia de, de alguien de nosotras, eh, para, bueno, pues poco para el coloquio y porque se genera mucho debate en torno al, al comete justo, al consumo responsable, pues al espolio, eh, que lamentablemente no es nuevo. El, el extractivismo, el, las estafas de las grandes multinacionales. Entonces, pues sí, la verdad es que este viernes emitimos el documental en Barcelona, lo emitimos también hace un mes y, y bueno, yo estaré, también estuve en el otro, y en Ciudad Real nos han llamado también y el martes lo pasamos en Ciudad Real, que también estaré yo allí. en separar? No, pues al sí. equipo de, del Cine Club de ASICOM, les va a decir que a banda de la programación que tenemos en deposarla de, de nuevo la película. Sí, porque además, no, bueno, no tiene nada que ver, sí que tiene que ver, es, la misma peli, es el mismo documental, pero está muy actualizado. Hay muchos cambios, se, se, ha, se ha metido ah. mucha información del proceso penal, se ha metido mucha información de lo Zimburkina está haciendo con la cooperativa musofaso el acompañamiento que está haciendo la financiación lo que se está consiguiendo vale. o sea que yo versión, versión castellasoles o también he tenido alguna doblache o eh, tenemos doblache pero a valenciano tenemos pero bueno lo podemos mirar lo tenemos en francés en inglés y en alemán no? perquè això estaria bé, inclús plantejar-li a, a, punt que, que una empresa, una, un, una producció audiovisual valenciana poguera passar-la, no? Tomo nota. Eh, eh, bueno, doncs pues mos oferim sí. també intentar fer, Fénia. abans de que la tanquen, perquè pareix que volen tancar sí. la corporació o a punt i a veurem què ja, passa. Sí, des de, luego és molt trist, sí. Eh, ¿Cuántas personas esté trabajando? ¿Quién ha hecho en constituir eh, el equipo y, y, y tenido personas voluntarias también? ¿Contamos ¿cómo, cómo es el día a día de, de porque bueno tú te dediques en cosiánima. <laughs> ¿Tas anima. o no estás jubilada? Yo estoy pre prejubilada de prejubilada de la banca. Yo he estado toda la vida trabajando en la banca. Eh, salí en el último ERE de CaixaBank, afortunadamente, fuimos, vamos, yo levanté la mano la primera, que sí, quería irme de, de esa casa de locos, y, y bueno, ya, ya le dedicaba todo mi tiempo libre, entre comillas, a aquello, pero ahora sí, ahora, eh, lo que no sé es cómo antes me daba tiempo a trabajar, pero, pero bueno, si le dedicamos muchas horas, somos, en, el, en la Junta Directiva somos 11 personas en este momento, y eh, pues dedicándole muchas horas, yo especialmente pues eh, le dedico pff, un fum de horas al día, o, diría que cerca de 8 o 10 horas diarias, incluso <laughs> fines de semana, porque eh, afortunadamente cada vez tenemos más subvenciones, más proyectos, e in intentamos no dejar escapar ninguna subvención que se ponga a tiro, porque al final esto se traduce en, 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 en proyectos para las personas beneficiarias de allí, ¿no? Eh, somos todo personas voluntarias, en Cimurquina no hay nadie que cobre nada, de, de, de nada. Eh, y bueno eh, pues así es, somos todos buscamos, ahora en este momento estamos buscando una persona voluntaria para que nos lleve las redes sociales porque las llevo yo y es que no me da la vida, además yo ya soy mayor y esto tiene que y que, que además cada me... más efectivamente, porque... y te cambian las cosas y a mí, ya, yo a mí me la mayoría para esas cosas sí, porque además vosotros, eh, es impresionante porque tenéis Facebook, tenéis eh, Twitter, bueno, Link, Sara sí. LinkedIn, Youtube Eh, Instagram. Teniu Instagram. TikTok. Teniu també eh, en WhatsApp i en... I en, en, en TikTok. Eh, TikTok. Te, bueno, teniu de tot, no? TikTok. I teniu canal de Telegram també. També. O sigui o sigui, bueno, és... és La banda de la web. Y, y tal, el claro. otro día a, abrí eh, lo que es un canal, como hay canales en WhatsApp, lo que pasa que de momento no le da publicidad porque digo, hasta que no vea... <laughs> no me da la vida, me dedicaría solo a eso 40 horas al día y no llegaría. Pues ya sabe, si esté escoltando al weeball, de tener una más o especialistas o volvo a aprender, porque también lo que se fa cuando uno es Exacto. voluntario es que también tiene una formación y se va formando. ¿no? Eso es lo que llamamos un win win todos ya. ganamos. Volve, <laughs> volve. Eh, yo te diría también... Dir, Com esteu treballant? Perquè, clar, el que sí que se denota, una vegada estudies, eh, nosaltres preparem la documentació abans de l'entrevista i de uh -huh. més, és que sou una gent superactiva, molt oberta a la innovació, o sigui, esteu sempre escoltant, de fet, lo de les arxes és un exemple, sí. però és a dir, no només feu treball en el que és Burkina Faso, sinó que també els països de l'entorn, inclús ajudeu a gent, me comentaves eh, abans, perquè hem parlat d'una màquina, de, una màquina de cosir, que a lo millor podia ser útil perquè teniu tallers de, de modistes allà. Sí, sí. Eh, jo vaig conèixer molt xulo le, la, el mercadillo que vareu fer per a, per a Reis o per a Nadal, no? i unes teles meravelloses que confeccionen o productes, bolses, etc. Eh, Ahora me comentabas de una persona de Ghana, sí. que no es Burkina Faso, que no. está en Pervalencia y que le esté ultimando una mano. Bueno, ver, contamos... Pues es sí, eh, esto de Ghana viene un poco también de la parte de nuestra vicepresidenta Amparo Sepulcre, que ha viajado muchísimo, muchísimo por Ghana. Yo está solo una vez. Me gustaría volver, eh, pero solo he estado una vez. Eh, pero Amparo Sepulcre sí que tiene eh, mucha conexión con Ghana, muchos viajes y conoce a mucha gente. Entonces, eh, bueno, es pues, la presentación burkina, somos superamigas amigas y, y confianza plena. Entonces, a través de ella eh, y de la gente que conoce allí que, y que conocemos, eh, pues surgen a veces pequeños proyectos. Tenemos un, una, una, con microcrédito, hemos financiado el, el, la, la apertura de un taller de una modista muy joven allí en. en Tamale, en una ciudad cerca de bueno del sur de, perdón del norte de, de Ghana y eh, a través de, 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 una, de, de un amigo que tenemos aquí en de Ghana Gibril eh, que es súper comprometido y súper activo pues esta chica vino vino hace poco eh, conocida de él y eh, bueno el, para buscarse la vida un poco y para ver cómo podíamos ayudarla aquí a que empiece a pues a ganar su propio dinero y tal ella sabe coser entonces pues la estamos apoyando también en ese sentido muy chulo o sea que esté este overs a a profitar cuando se vol esclecha se vol input para, para desenvolupar un proyecto de recolzar y además sí. bueno, digo un mold de vosotros que todo el equipo es voluntario, no cobra sí, sí, ningú, nada, que, ninguno y dediqueu, bueno, sería imposible pues pagar en dinero y se dedicación pero No, pero no, ¿no? nos paga la, la satisfacción de ver que lo que hacemos eh, tiene resultados pues cuando, cuando presentamos subvenciones y tenemos muy, también pues, lo que decías tú, la transparencia, todas las subvenciones que obtenemos tenemos un, en nuestra eh, web, en el apartado de transparencia está toda la información, incluso un listado de todas las las subvenciones que recibimos, el proyecto a que se dedica, el importe. Eh, entonces, como... La verdad es que tenemos muchas subvenciones, pequeñas, pero muchas, eh, afortunadamente. Son pues, mucha faena también, porque, porque, eso porque decir, para es, gestionar de eh, el, el, el subvención... Yo el otro día hablaba con una persona de la Coordinadora Valenciana de Mujeres, le decía, mi vida se divide en dos partes, formular y justificar, formular <laughs> y justificar. Entonces, sí, pero lo que decía, que al final lo que te paga es la satisfacción de claro. ver que, que este trabajo tiene, tiene su recompensa y que al final se traduce en, en aliviar un poco la, la situación de determinadas personas en Burkina I no solo de l'idea, sinó de potenciar su, su propio desarrollo. Molt bé. Eh, estàveu declarats d'utilitat de pública, en la qual cosa els controls, la transparència és tot molt, i, uh i -huh. clarament demostreu que això no és un xiringuito, que algun eh, ara està de moda no? dir que les ah, sí. ONGs són un xiringuito, sinó que, sí. que teniu un impacte important, perquè a més presenteu una memòria anual sí, sí, de sí, tot l'impacte, sí. etc. No? Eh, jo te diria també, ¿Cómo, cómo ve la situación Burkina? ¿Quién has, ¿Quiénes son las características políticas, sociales, económicas que tienen allí? Pues en estos momentos, desde hace ya unos años, la situación en, en Burkina Faso, la situación sociopolítica y de seguridad es, es terrible. O sea, sobre todo la de seguridad, es, es un país donde desde 2015 ha ido increciendo el, el, el terrorismo, el, la violencia terrorista. Hay tres millones de personas desplazadas internas. Eh, es una situación muy complicada, muy complicada. Eh, la verdad es que es una pena. Yo, cuando empecé a viajar a Burkina Faso, yo he viajado por el país sola en transporte público por todo el país. He hecho turismo yo sola por todo el país en transporte público, además siempre con, con absoluta tranquilidad. Y mi último viaje, que del que hace un año ahora, eh, no pude salir de la capital, no, no podía poner un pie en carretera. Fui a la segunda capital eh, que es, con un vuelo interno. Pero muy triste. Y a, a, mí, a mí, claro, me fastidia mucho no poder ir o no poder ir al, al sur donde estamos trabajando directamente porque es, es parte de mi vida, ¿no? Burkina es, es, es parte de mi vida. Pero lo, lo, el que yo vaya o no vaya es, es anecdótico, ¿no? Claro. A, el, lo triste es, la, el, la lo, que es lo que está sufriendo la, la población local, ¿no? Porque cada, cada dos por tres hay matanzas, ataques a pueblos, ataques a. Se han cerrado más de 3.000 escuelas. Eh, es, es muy triste. Y además es que yo no le veo solución a corto medio plazo. Es un tema muy complejo. Y bueno, porque se habla de, de terrorismo yihadista, pero esto, bueno, al final lo de yihadista es un poco un adjetivo, sí. no sé cómo llamarlo, porque al final son todo intereses económicos, de control, de poder, de recursos. Claro. Es un tema complejo. Eh, ¿De qué se vive normalmente aquí? ¿Quién es la economía de Burkina? Básicamente la agricultura. Vale. Básicamente la agricultura, Aunque está creciendo o empezaba a crecer o man... está intentando crecer el sector servicios, eh, la agricultura, industria, no, no. iba a decir cero, a lo mejor cero no, pero 0,5%, muy, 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 no, no hay industria. Pero la agricultura es un sector muy fuerte. Lo, lo que pasa es que ese es otro problema. Otro problema porque, eh, porque una fase no es ajena <coughs> al cambio, el climático cambio climático global. Claro, ¿no? La sequera Efectivamente, y de... antes tú sabías cuándo eran las épocas de lluvia, cuándo eran las épocas de sequía y, a, y amoldabas tus cultivos pues a, a las condiciones climatológicas habituales. Todo eso se ha desdibujado con el cambio climático, empieza a haber lo que se llaman las personas desplazadas climáticas, los refugiados climáticos y la agricultura pues está sufriendo un revés importante por, porque a veces se pierden las cosechas, porque llueve cuando no toca, es complicado. Muy bien. Nos quedem sense temps, però jo crec que jo vull que facis una crida, que digues la web que podem sí. veure vos i, i bueno, si algú vol col·laborar econòmicament, treballar, eh, aportar alguna cosa, Me haces una querida a, a donar. Es el, el minuto de publicidad. Sí, el minuto de gloria. <laughs> Perdón. Pues nuestra web es sim-burkina.com, eh, pero en cualquier caso en Google cualquier buscador pones Cimburkina y aparecemos en la primera posición. Eh, cualquier... Ahí, bueno, está nuestro portal de transparencia. Como decíamos, todas nuestras cuentas anuales desde que existimos están colgadas, nuestras memorias de actividades, las subvenciones recibidas, los proyectos realizados, eh, los, el presupuesto, bueno, un montón de información de, de transparencia. Eh, y si una persona se quiere hacer socia, pues no tiene nada más que contactarnos o arriba en la web pone acceso a donantes y puede colaborar económicamente. Eh, ¿Cómo? Pues todas las personas socias eligen tanto su cuota como su periodicidad. Hay quien pone 20 euros al mes, hay quien, quien pone 10 cada dos meses, hay quien pone eh, 150 al año, bueno, lo que quiera. Quiero decir, para llegar a todos los bolsillos, la cuota es libre, la decide cada persona socia, así como su periodicidad. Entonces pues no tiene más que ir a haceros durante eso, o contactarnos en Bueno, una una pregunta, sí. eh como esteu de utilidad pública, ten una desgravació fiscal también? Correcto. Ah, como vale. tenemos el distintivo del Ministerio del Interior eh de utilitat pública, que es aparte de, de, la, de la certificación de, de que somos una entidad seria y, y además que nos auditan las cuentas cada año, eh, esto hace que la, todas las cuotas, todas las donaciones realizadas, sean periódicas o no, todas son desgrabables en la, en la declaración de la renta. Y además, eh, a partir del 1 de enero de, de, de este año, han subido considerablemente las, las desgrabaciones. Se puede desgrabar casi hasta un 80% de lo, de lo donado. Así que animamos a todo el mundo a que se haga persona socia. Eh, tendrá información, bueno, mucha información, porque también tenemos una lista de distribución vía WhatsApp para personas socias y eh, será más que bienvenida. Y si cualquier otra persona quiere colaborar como voluntaria eh, para los eventos, los mercadillos, para, estamos tratando de migrar la web a un sistema más amigable en WordPress porque el que tenemos es, es más constreñido. Eh, necesitamos gente para que nos lleve a las redes sociales. <laughs> o sea, toda persona que quiera colaborar con nosotras es, es más que bienvenida, solo tiene que contactarnos. El email y el teléfono están en la web. Eh, entonces, eh, o, o seguirnos en las redes que vamos publicando muchísima información. Como ha dicho José Ignacio, estamos en todas, no hay ninguna en la que no estemos. Entonces, com como Zimburquina y, y sois más que bienvenidas. Pues moltíssimes gràcies eh llenos, per per venir, per la feina que feu i i, i anys treballant allí i sí. teniu ja pues una bon eh, book de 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 bona. Moltes gràcies, moltes gràcies a a Radio Clara, moltes gràcies a Rico, moltes gràcies a Josignacio i i a tot l'equip, moltes bé. Bé, doncs anem a fer un abans de l'agenda, que després eh, tindreu també penjada amb imatges i demés. Es comencem demà, dia 23 de maig. Entre les 11 i les 18 hores tenim la vaga per l'escola pública. Una vaga general que, a més, eh, se fa en Alacant, en Gandia, en Ontinyent, en Petrer... Així a València seria a les 11 hores al Parterre, la plaça Alfons el Magnànim, i a les 18 hores en la plaça Sant Agustí les concentracions eh, vos animem a defensar l'escola pública perquè els atacs són importants. El dia 23 també, demà, eh, 23 de maig, a l'ESC de la Vesprà, se presenta el llibre Los cristales del tiempo, de Elena Garro, sobre visibilitzar la literatura de les dones. Eh, eh, serà el eh, moderarà Tomàs Gorria i tindreu la informació també eh, eh, plantejada que serà en el nou espai Buenavista de Rocafort el dia fins al 3 de juny, que ja està oberta, teniu Solidaritat Ucraïna Antifeixista, una exposició de David Chican, que eh, estarà eh, la xerra... I, i el dia 24 una xerrada eh, pel col·lectiu anarquista Ucraïna i Rus en el carrer Santa Teresa, a les 7 de la vespre. Eh, L'exposició fins al 3 de juny eh, la teniu a la vostra disposició. Després tenim també el dia 24, de maig, a les 7 de la vesprà, eh, en la Real Societat Econòmica d'Amics de del País, eh, en València, el, un lloc en el cine, Cinema Teatre Ricardo Cebolla de Corbera, la presentació del llibre Antecedents de la Contribució Científica, Econòmica i Socials fins a la Il·lustració. El dia 23 de maig, a la Sista Trobada Estatal, sense memòria no hi ha democràcia, que se tindrà lloc a València. El dia 25 del 5, 25 de maig, eh, a les 10 del matí, eh, festa Restart. Sabeu que hem tractat a vegades lo que és la, eh, arreglar els aparells, una societat de consum, reparar és un acte revolucionari i serà, serà en el carrer Metge Esteve 13 del de barri de la Rayosa, eh, a les 10 hores. I el dia 25 també, a les 6 de la vesprà, un taller de recol·lecció i elaboració de sirope de saúco eh, i tindreu que se farà en el que seria la venta de contreras. És un sistema eh, alternatiu de, de cuidar del cos i de més. El dia 25 també, a les 6 de la vesprà, Intel·ligència artificial i noves tecnologies, nova realitat del món laboral. Intervenen grup d'investigació de cibercomunisme, Comissions Obreres Partit Comunista en la sede del Partit Comunista del País Valencià, Carrer Francisco Martínez Déset, Valls. I el dia 25 de el Dia Europeu del Veïnat i des Barris, eh, tindrem una un concert en la Plaça de la Reina que eh serà organitzat per KB Cova amb la col·laboració de CEAB, Generalitat Valenciana, Associació de Veïns de de Federació de Veïns de València, etc. I també el dia 25, com vegeu la agenda ve carregada, presentació del llibre Escrits Valencians de Rafael Ferrer i Vinyé, que intervendran Amparo Guanter, Rafael Roca, Jaime Millàs, que és soci de SICOM, i el lloc, el centre municipal, el casino, carrer Ferrer Vinyer, 85, com el propi autor del llibre, en Benifarach. I eh, fins així, després continuarem en l'agenda. Bon dia, Albert. Què tal? Bon dia. Molt bé, moltes gràcies. Albert Cañizares, com us hem anunciat en el sumari, és secretari de Relacions Polítiques de l'AMDA i eh, ell va estudiar Ciències Polítiques i Administracions Públiques. Va arribar, vas arribar a l'AMDA fa cinc anys, no? Uh -huh. Exacte. Ha eh, format part de l'executiva de 2020 a 2024 i amb Fran Fernández com a coordinador general i ara continua en l'equip de Fran, però com a secretari de Relacions Polítiques i treballa a l'AMDA en la part administrativa com a Junta gerència, Com va ser, eh, preguntem sempre Albert, perquè el personal és polític, eh, eh, com, com va ser aquesta decisió de fa cinc anys de dir, yeah, me tinc que mullar i tinc que dedicar temps a l'anda la i tal, com, com, per què, què va ser aquest clic? Pues a aquest clic moltes vegades naix dins de la persona no? quan veus que, que t'interesses per, per la política i veus que les injustícies que s'estan fent al, al nostre costat, no? sobretot en les persones LGTB, però sobretot dins de, del col·lectiu trans. Aleshores, eh, quan eres una persona que s'interessa tant per, per la política que segueixes eh, els mitjans de comunicació, te n'adones de o faig alguna cosa o, o mos mengem, no? Molt bé. I això és el que me va impulsar a dir, vaig a donar el pas entre molt a l'AMDA perquè, perquè, com molt, molt bé has dit, el personal és polític. Molt bé. Doncs, pues, nos eh, ja ha vingut alguna vegada algun altre company o companya uh -huh. de l'AMDA, però estem en una situació eh, que veiem que era, podia ser preocupant, però molt preocupant, perquè a més ha hagut una sèrie de mobilitzacions vostres, uh -huh. vos han usurpat d'alguna forma la representació ciutadana. Conta'm-nos, en quina situació estem? Pues ahora mateixa estem en una situació una mica difícil, no? Eh, que bueno, pues sabien que en el canvi de govern, pues a lo millor la cosa no anava a ser eh, fàcil, però la veritat és que el intent d'usurpació, com bé has dit, eh, s'està fent molt patent, sobretot en, en la qüestió de l'orgull d'enguany, no? Perquè, clar, Eh, nosaltres som la entitat que des de fa molts anys, des dels anys 80, organitzem l'Orgull a València, la ciutat de València, i entenem la manifestació de l'orgull com un dia de reivindicació, encara que eh, n'hi hagi una part més festiva, més lúdica, Eh, no deixa de ser una manifestació reivindicativa pels nostres drets eh, i per a celebrar lo, lo que ja hem conquerit. Eh, però quan vegem per part de les administracions públiques que volen fer seua la manifestació, decidir eh, quins vehicles hi ha a aquesta manifestació, quin va ser el lema d'aquesta manifestació i qui pot participar de la manifestació, és algo que des de l'AMDA no podem consentir perquè eh, pues, on s'ha vist que una administració pública convoqui una manifestació. No? Això seria inusual, és algo que no passa en cap lloc i aquest intent de, de voler ficar mà de, la, de, de les nostres reivindicacions per a convertir-lo no en una reivindicació sinó en un escaparate turístic és una que nosaltres no podem permetre. Eh, sí que eh, eh això és la qüestió ja del, del símbol del, del, que és el, el discurs, el relat, el que intenta el màrqueting, no? el que intenta uh -huh. l'administració, però darrere estan havent una sèrie d'agressions a vegades eh, que tindran efecte, per exemple, l'educació eh, emocional i en la diversitat, se volen fer desaparèixer de les llibreries o les biblioteques uh -huh. o de les escoles i aquesta eh, amagar el, el fet eh, de la diversitat sexual, eh, crec que inclús avui ha algunes declaracions eh, hem vist en la documentació que, que vos volen imposar la persona que representa el moviment de la diversitat. Mm -hmm. dir que Com és possible això? És dir que Conta'm-nos alguns detalls d'aquestes de, microagressions, però que bueno, en, en, conjunt suposa tot un concepte molt diferent. Sí, bueno, pues és es que sobretot naix nice, perquè ja sabem que moltes vegades pues, la dreta eh, quan allò no m'interessa, pues, dic que sectarisme, dic que és ideologia i, per tant, els llibres, com bé has dit, eh, els llevem de les llibreries, els llibres de temàtica LGTB, anem a llevar-los de, la, de les biblioteques municipals perquè això és ideologia. No, això no és ideologia, això és sensibilització de les realitats de gènere i familiar. I, clar, és insòlid que els nostres llibres siguin apartats dels de les biblioteques eh, i siguin apartats com si fos això pornografia. Mm. Això és, vamos, un desastre. I, doncs pues, clar, eh, a banda de, dels llibres, pues, també eh, pues, ja no teníem el conveni que teníem signat en la Diputació de València, on l'AMDA feia incidència dins de les aules dels col·legis, a Sempre això? a petició de, dels col·legis. I això ja Això s'ha suspès ja arribaven a 20.000 joves, fèiem una, una sensibilització a tot el País València i això, pues, eh, com és ideologia, com és sectarisme, ens pues, ho lleve. Clar, això que referia, que això té efectes eh, a mitjà i a llarg terme molt complicats, perquè, clar, estàveu entrant eh lo que és la llibertat sexual, lo que és la diversitat, lo que és la cultura, la la formació emocional eh, sí. eh a 20.000 xavals que de repente m deixa de ferse, no? I con un model, per altra banda eh la pornografia, els problemes que uh -huh. hi ha, però clar, si no hi ha res que contraresta això, és, uh -huh. és molt complicat, no? Exacte. Eh sobretot és al final quin missatge va arribar a això joves, no? perquè si des de les entitats no fem eixa incidència en les aules per a donar eh, la visibilitat a les realitats de general, de gènere, familiar, sexual, eh, pues al final el que tenim són les agressions, sobretot agressions institu institucionalitzades que tenim no?, per part de Vox, Eh, que aquest missatge al final va calant dins de, de la joventut i després el que tenim són agressions com fa dos dies a un bar de Xirivella. Clar, eh, això també, les notícies, eh, jo recordo que bueno, el dia 27 presentem l'anuari mediacat, els silencis mediàtics, uh -huh. dels primers números eh, dels silenciats eren les agressions a persones trans, en concret en la comunitat valenciana, sí això pareixia que amb els avanços legislatius i demés havíem anat millorant, però eh, últimament detectem, encara que siga d'aquesta forma, que és el més bèstia, no? les, uh -huh. la, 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 les agressions eh, personals eh, eh, de moving, de problemes en, en, els instituts, problemes eh, com ha tornat un poquet eh, el feixisme en les uh -huh. relacions personals i, a més, eh, el diferent de, de qualsevol tipus, però clar, diferent el que és pobre, el que és no sé què, sí. el que és tal, o el que és immigrant, però també a, el que és diferent en, en, en la diversitat sexual. No? Mm. O sigui, esteu comptant, veient realment un augment, o sigui, a banda d'algun cas puntual, en general un goteig d'aquesta situació de por, perquè les notícies no paren d'eixir de Xina. No? sí que s'ha registrat un augment dels delictes d'odi cap a les persones LGTBI i això és una dada que no, que no dona l'AMDA perquè sí, sinó que és una dada del Servei Orienta, del Servei de la Generalitat Valenciana Orienta, que gestiona l'AMDA, eh, que sí que hem vist aquest augment de, de casos de delictes d'odi i d'agressions. Per tant, això és una realitat i això el que ens està dient és que necessitem les polítiques eh, de defensa i de respecte. Que, com, com esteu plantejant-se la lluita, eh, que tu a més eres el responsable de relacions polítiques i de més, com esteu plantejant eh, la qüestió de, de bueno, davant d'això, és una situació política general, eh, han sigut elegits, però, però com, com, quines mobilitzacions, quines accions esteu eh, dissenyant o esteu intentant posar en marxa dins de, lo, de la dificultat que, clar, que tenim totes les entitats i cíviques i socials. No? El que tenim clar és que eh, l'ANDA ha fet reivindicació amb governs de Partit Popular, ha fet reivindicació amb governs progressistes i farà reivindicació amb aquest govern. Per exemple, el dia de 7 de maig es van concentrar a la plaça del Mercat per el dia de contra la LGTB-fòbia i anem a manifestar-nos el dia 28 de juny en el pont de l'exposició començarà la manifestació del dia de l'orgull fins a la plaça de l'Ajuntament on acabarem una concentració. Molt bé, eh, Albert. Pues, Comenta-nos eh, que ens estigui escoltant alguna gent que, que diga jo vull col·laborar eh, bé perquè me pareix molt bé el desenvolupament que fa l'ANDA, bé perquè no m'he atrevís a eixir de l'armari o perquè estic plantejant-me com col·laborar o tinc eh, amics o amigues eh, familiars que, que, que estan en la situació i vull recolzar-los. Com, com contactarem vosaltres? On esteu? I, i, i què poden fer la gent? Com se pot col·laborar? La nostra seu està a l'Avinguda Primer de Maig, en el barri de Sant Marcel·lí, al costat del, de l'Hospital Doctor Peset, i allí tenim obert la seu des de les 8 del matí fins a les 8 de la nit, i també pot contactar amb nosaltres eh, via mail a través del correu voluntariat arroba i també eh, pot fer-se sòcia a través de la nostra pàgina web, l'AM de València. Molt bé. Eh, formeu part, a més, de, de lo que seria la Federació d'Associacions eh, eh, LGTBI uh -huh. eh, de tota Espanya i sou superactius. Eh, el, les oficines que teniu eh, financeres per l'Ajuntament continuen o no? Eh, per a començar, l'Ajuntament no em financia els nostres seus. No, pensava que teniu no, una seu eh, no. en la zona de Marítim i que estava funcionant. No, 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 no. que va, que va. Ah, no, no, vale. no, Nosaltres només tenim, tenim Primer una seu que és la de Avinguda Primer de Maig. Vale. No tenim una altra, que és una seu compartida en el Servei Orienta, que vale. és de la Generalitat. Nosaltres paguem una part d'aquesta seu i la part d'Orienta, pues, evidentment, té que pagar la, és la, la, la part que li correspon. Però l'Ajuntament no se mulla. No, no. Vale. Nosaltres eh, fins a aquest és el, el últim any sí que tenim un conveni de col·laboració que es va signar en l'anterior govern i que finalitza en guany eh, que és una, un conveni de col·laboració per a tres programes. Per una banda és l'Orgull, per una altra són la entrega de premis Margarida Borràs i per últim un programa d'emergència social que es va posar en marxa uh, arrel de, de la pandèmia, del Covid. Molt bé. Una, una suggerència que dius Margarida Borràs. Eh, hi hauria que veure què diuen els, eh, els guies turístics mm. Perquè m'ha passat d'estar de, de estar allà en el mercat sí. eh, i de més i estar dient, mira, Margarida Borràs està l'última bruixa i per això això se diu la plaça Ciutat de Brujas. Dic, ¡Qué no. estás <laughs> Sí, que es un animal. Eh, es decir, que, que sí que va a ser. Entre a just, altres, a just, porque... Sí. Eh, disculpe, o entre otras, porque la plaza Ciudad de Brujas no referirá a las Bruises, eh, ja, sino a la Ciudad de Brujas. ¿no? Pues da, sí. Damun, que son dos plazas diferentes, ¿no? Claro. Porque eh, Margarida Borras va a ser ajusticiada en la plaza del Mercat y la plaza de, de Bruises es, es la contigua. Claro, ja, pero allí se va a pasar por Luis Vives, <laughs> ya no está Luis Vives que ni no había en bulto, pero es. Y yo digo, madre mía, lo que les están contando estos, a nivel de la última bruisa ese día el no, no. Y no, no, veces se confosaba también, sí que es de veres, eh, mal, pero no, no, ahora no pueden decir que una persona eh, que era LGTBI eh, se le dio bruisa. Es decir, que había mm. un, un barreche ahí, pero no era, per ser bruixa, era no, por ser bruisa, sino era por ser trans. Eh, trans, decir que. Bueno, pues. Alguna, alguna altra, altra que vulguis, alguna crida que vulguis fer, eh, eh anem a... Logo farem el vídeo, uh -huh. tindran totes les formes de contactar. Eh, que, que, com aprofita el temps que, que se'ns acaba. <laughs> pues sobretot que la gent se sume a la manifestació del dia 28. dia, 28, de, de juny eh, a les set i mitja al passeig de l'Albereda eh, perquè els nostres drets estan, estan sent qüestionats, eh, estan molt en joc i encara que no siguis una persona LGTB, eh, és com diu el nostre coordinador, no cal ser una balena per, a, per apuntar-se a apuntar Amnistia, no? Ai, Amnistia, perdó. A, Greenpeace. A Greenpeace. Doncs <t 'ha> pues això és el mateix, o sigui, sea, si t'ho creus, si creus en en les, en les realitats LGTB si creus, perquè això és justícia i és, són drets democràtics, eh, drets humans, eh, per favor, suma't a la manifestació de l'orgull. Pues Albert, moltes gràcies, moltes gràcies pel testimoni que teu i la teua implicació personal, que ja portes cinc anys ahí donant el callo, <laughs> i recordem a tot el món i a l'agenda eh, posarem també. Vinga. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Molt bé. Bé, eh, vos la, fem un abans també de l'agenda, continuem, ens havíem quedat en el dia 25, eh, dir-vos que el dilluns proper, 27 de maig, eh, tindrem a migdia un dinar conversa oberta sobre la comunicació i l'extrema dreta que organitza SICOM i tindrem eh, participants eh, com a persona principal eh, a Carmen Verdoi, que és la persona que porta la coordinació de Media.cat i que, a més, eh, bueno, en aquest sentit, Eh, ella té una secció especial dedicada en la pàgina web de Anuari Mediacat del grup Bar Ramon Barnils a l'extrema dreta. Tindrem a Domingo Alminyana, el nostre col·laborador com a sociòleg, que també està fent el treball fi de màster sobre el tema de la comunicació electoral de l'extrema dreta, a Carles Porcel, que és membre del Consell de Gestió de SICOM, expert en comunicació política, a Moisés Pérez, redactor del Temps i membre de la Unió de Periodistes, Anna López, col·laboradora de l'Anuari Mediacat, que possiblement no podrà vindre per un tema familiar, i Kilian Cuerda, que és president de l'Associació Cultural Espais Valencià, que han aconseguit tancar alguns dels eh, sistemes de l'extrema dreta estos en internet. Serà, eh, teniu que fer inscripció prèvia i pràcticament estem complets perquè és una conversa. I aquest mateix dia, a les sis i mitja de la vesprà, aprofitant que tenim a Carme Verdó i així, presentarem l'anuari Mediacat. L'anuari Mediacat el farem en el Saló d'Actes del, del Centre d'Octubre i és l'anuari que parla dels silencis mediàtics que conforme sabeu que la nostra actuació com a com és eh, lluitar per la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania i per tant l'anuari eh, venim des del 2011 presentant-lo en València. El dia 28 a les de neu hores tenim, eh, per una banda, eh, una concentració sobre la nostra llei de memòria no es toca, eh, en defensa i no a la llei de la Concòrdia, la plaça de la Mare de Déu, i a les set i mitja eh, tenim també la concentració del dia de l'orgull gay, o sigui sea, que, que se mos amontona la feina. Eh, però eh, esta otra, a les set i mitja, sabeu que és el, Palau de, en el camí de l'Albereda, el passeig. El dia 29 Eh, a les 6 de la vesprà, en el Saló d'Actes del Centre Cultural La Bene, en la Beneficència, eh, tindrem de què parlem quan parlem d'emergència climàtica, amb Andreu Escribà, Maria Sintés i Àlex Guillamón, con la projecció de càpsules del documental 50 graus centígrats. El dia 30 de maig, de 5 de la vesprà a 20, tindrem el taller Estopa l'acoso, basat basado en el llibre Mi vida con alas de colores, de Maria Pilar Rueda, requena, i Consuelo Cebrián en el Espacio Ronda Avenida de Aragón D7. Y el día 30 de maig tindrem a les 7 de la vespre la conferència La situació de la ciència i tecnologia i de les treballadores i treballadores de l'Argentina de Milei a càrrec de Luis Zas Navarro, Sindicat de Telecomunicacions d'Argentina i Sindicat Foetra. Serà en la seu de la Intersindical Valenciana. I després continuarem en dos o tres més activitats. Bé, ara ve el Tor eh, de, plan, de parlar amb Domenico. Domenico, bon dia. Hola, bon dia. Domenico Di Siena, eh, és de procedència italiana, el seu nom no pot eh, dir diferent, però ve a parlar-nos sobretot de l'impuls que està fent eh, a València Ètica, que se titula València Ètica, la transició positiva a València. Eh, Domenico és conegut en València per moltes de les seues activitats d'innovadores i Y bueno, pues el Civic Wise, en otras actividades. Eh, Domingo, ¿qué, qué, qué te ha enamorado de Valencia y, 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 y por qué eh, a nivel personal te impliques en, en, en tornar, Tornaras estado un tiempo que es el a Italia, pero tornes así a la carga eh, y, y contamos, ¿qué es eso de Valencia Ética y por qué te, te impliques? Bueno, eh, primero, muchas gracias eh, por la invitación, me hace mucha ilusión estar aquí y, y estar cómodo en un lugar es muy importante, ¿no? Entonces, la respuesta de por qué estoy en Valencia tiene que ver con eso. Estar cómodo con un territorio, con la gente. Y luego yo tengo una pasión de que si estoy en un lugar, es, eh, quiero eh, activarme para hacer el bien de ese lugar. Y normalmente siempre hacerlo con otras personas. Entonces, tengo la suerte de haber podido viajar, como te decías, en, eh, desde 2016, la primera vez que vine a Valencia... He vivido también en otros países, pero aquí he vuelto. Eh, es la tercera vez que vuelvo y, como se dice, la tercera la vencida, con ganas de quedarme y activar eh, muchas cosas interesantes. Y eso de Valencia Ética, eh, aunque el nombre puede resonar un poco pretencioso, no, no lo sea nunca, de verdad, que sea entendido así, pero es la voluntad de decir, si yo estoy aquí, me interesa también conectar con proyectos y gente interesantes, proyectos que, como yo, quiere hacer cosas interesantes para la ciudad. La veritat és que eh, ens fa falta, i ha sigut un problema al millor del botànic, ara ja no és un problema, ara és una agressió, eh, fa falta gent agregadora, gent que actua de hub, de eh, la gent que està dispersa i que cadascú està eh, pedalejant en la bicicleta per no caure, però n'hi ha que veure a on, a on anem. No? I tot, jo crec que tu tens aquesta capacitat, o has, has demostrat, eh, de ser agregador d'iniciatives, d'energies, de, de sinergies... Eh, bueno, Y, y, y entonces, bueno, esto de Valencia Ética, que es una empresa, es empresa activista, comunitaria, que opera en Valencia, contamos, eh, eh, porque eso sorprende, sí. eh, pero claro, la sostenibilidad de cualquier proyecto es esencial. No, me gusta que has empezado con la idea del hub y del agregador. Premisa: eh, los agregadores nos dan por todos los lados. <laughs> de pudir de propia entonces es muy difícil entonces la pasión nos mueve pero como estamos agregando eh, no caemos en digamos en sectarismos vemos todo el rato la oportunidad las sinergias y muchas veces no todo el mundo la ve entonces estamos todo el rato con ese enfoque positivo de agregar y, y en una definición que es totalmente inicial que cambiará de valencia ética pusimos esto de empresa un poco para provocar porque sabemos que cuando hablamos de, de, del bien común hablar de empresa muchas veces <laughs> crea ese choque no pero la idea básicamente es crear un proyecto eh, una iniciativa que sea económicamente viable y autónoma independiente que tenga la capacidad capacidad de agregar justamente proyectos que se caracterizan por su eh, empuje especial en buscar un impacto positivo en la ciudad pero eso no es todo. A mí me gusta empezar por, lo quién, por quién soy, ¿no? la realidad. Eh, yo no soy de Valencia, me encanta Valencia, vengo aquí, vengo de fuera, y me he dado cuenta que cada vez más el éxito de esta ciudad está creando mucho valor para la ciudad por la gente que venimos desde fuera, pero también hay que reconocerlo. Nosotros somos también un poco el problema. Claro. La gentrificación, ¿no? venimos de, de otras eh, dinámicas y creo que es muy importante eh, conectar con lo local. ¿no? Nosotros que venimos de fuera somos un valor siempre y cuando tenemos la capacidad de conectar con lo que existe. Entonces, Valencia Ética, un poco buscáis ayudarme a mí primero claro, claro. <laughs> en conectar de una forma eh, lenta con eh, proyectos que tienen sentido en la ciudad. Y entiendo que tiene que haber muchas otras personas. Yo conozco ya a muchos italianos, pero no solamente que consideren esta ciudad una ciudad donde se vive bien, donde se pueden eh, realizar eh, cosas interesantes, donde se puede crear una familia, donde se puede, eh, esperemos, como he visto antes, de muchos tipos, <laughs> eh, y, y donde eh, sí se busca una oportunidad de conectar con cosas un poco diferentes de lo habitual. Eso es un poco la demanda. ¿no? Yo noto que hay muchas cosas, aquí en la radio lo promocionáis mucho, hay muchas cosas que no se conocen, entonces, ¿cómo podemos hacer que los proyectos, las iniciativas, conecten con personas que quieren salirse del mercado habitual, no de la oferta, digamos, de ocio habitual. De... entonces para eso, y termino, la idea es agregar, por lo menos, tres tipos de iniciativas. iniciativas culturales, iniciativas eh, comerciales y económicas, y eh, muy importante, iniciativas activistas. y ahí es donde me van a dar por todas las partes. <laughs> Pero para eso eh, decía antes que es una iniciativa lenta y abierta, porque estamos empezando eh, con reuniones mensuales. Will, tenemos la segunda la Exactamente. Muy bien. Entonces, hoy tenemos la segunda, eh, el mes que viene la tercera, y si todo sale bien, hacer una primera presentación pública eh, de lo que es esta iniciativa. Eh... Muy chulo ¿eh? la la documentación que que, que y que está a disposición de la gente en la página web que luego hablaré Parles de la necesidad de, de las cosas con humor, sí. con humor. Contamos eso. Ese es un punto porque a, mes, eh, a, a nivel valenciano hay eh, que y sí. que, el italiano y el valenciano ahí tienen moldear muchas cosas, ¿no? Mira, resulta que, que para conectar con el territorio yo eh, con otro amigo, eh, Jonathan Reyes. Eh, siempre decimos que necesitamos espacios de encuentro. Entonces, nos hemos puesto y el, eh, a, al final del año pasado montamos un espacio en Benimaclet, que se llama Multiprecio. Y es eh, un... eh, eso de Multiprecio porque para ellos es un nombre que parece que es un bazar o algo así, ¿no? Bueno, contamos eso. Pues Ahí están juntas dos cosas, el sentido del humor y el respeto para eh, el, el territorio. ¿no? Entonces, si está antes era un multiprecio, nosotros queremos de alguna forma mantener también ese, esa memoria de, porque estamos en un local, un local que antes era un multiprecio y llevaba ocho años cerrados. ¿no? Entonces nosotros llegamos, abrimos algo nuevo, que es un espacio de agregación y que nos encanta el dueño, que eh, espero que no le moleste que lo diga, pero que rechazó otra oferta de hacer en ese espacio eh, viviendas turísticas. Para oh, darlo oh, a todo nosotros, un sí, en Benimaclete eso pasa y es muy, oh, muy lindo, muy maravilloso. Entonces, y nosotros con Jonathan siempre decimos, eh, este espacio tiene que ser un espacio alegre, donde la diversidad también es posible gracias al sentido del humor. Y Entonces, organizamos actividades que si bien crean esa conexión, esa agregación que comentabas antes, lo hacemos desde el humor y desde lo cotidiano, ¿no? Talleres oh, de pasta, talleres de pizza. Molve. Es un, bazar, o sea, un, un bazar. bazar. Hay de todo, claro. Y entonces, la idea de Valencia Ética es, y como es, hemos visto que está funcionando en este espacio, eh, utilizar ese sentido del humor también a una escala más de ciudad. ¿no? Nos queremos juntar con todo el respeto para todo el mundo, pero no tristones, no rolleros. No Que, que, que espantan la gente o oh, incluso en cara que sigues amargad Día que, que, que pasar o ve, ¿no? Porque, y, y pasar o ve es un ejemplo también de Yuita es. mesllarga, ¿no? Eso es, eso es. Cuando estás bien con las otras personas, rompemos muchas barreras que se están generando, ¿no? Podemos tener también eh, visiones diferentes, eh, pero tengamos la oportunidad primero de conectar como personas en ese humor, y luego ya veremos cómo hablamos para generar diálogos más constructivos, ¿no? N'hi ha que dir una anècdota, crec que no descobrís res, eh, ha creat un, eh, València Etica ha creat una llista de WhatsApp per anar a conèixer i una de les coses és que la gent se presente, que diga algo de, de, de si, sí, no? I és molt curiós perquè la diversitat també és important, hi ha gent que som més rolleros, al millor perquè volen contar moltes coses, hi ha gent que diu sols, jo sóc de no sé on, no? Però és es molt interessant, no? Son cosas básicas, ¿no? Es decir, si tú quieres conectar con la gente, lo primero que tienes que hacer es preguntar. Pero, y, y, y como este radio también muestra, cuando preguntas, por favor, escuchemos. Claro. <laughs> escuchemos qué dice la otra persona, ¿no? Entonces, son cosas básicas, preguntar y escuchar qué dice la gente. Tienes mucha ganas de conectar y dialogar, en realidad. Yo creo que en que la documentación es muy chulo, no hemos dado una a analizarlo todo, pero una estrategia de desenvolvimiento en de Pedetapes, Parleo de Mapache, del Sachens. de canvi, l'activació de comunitat en línia vibrant, dir que és molt interessant, i sé, si ara mos diràs algo què vol dir això de vibrant, no? El conscient, acció local, ofertes ètiques, els esdeveniments d'impacte i col·laboració, i, i, i bueno, pues, doncs què, què vol dir això de, de vibrant? I a més, Parleu también de prosumidores, ¿no? Porque no, no de consumidores, sino de prosumidores. ¿Contamos algún, algún ejemplo de, de lo que portes sí, en el Sí, básicamente existe un riesgo, hay dos riesgos. Una premisa que quiero hacer. En Valencia hay ya mucho que está ocurriendo. Entonces, vamos pasito a pasito porque sabemos que hay muchas cosas y nos gustaría conocerlas. Algunas ya las conozco personalmente porque llevo unos años, otras las descubriremos, ¿no? Por eso en abierto. Pero también hay otra cuestión, <coughs> que es que... Eh, ¿Cómo decirlo? Eh, las, lo, los objetivos que tú puedes tener eh, tienen muchas formas y todavía eh, se descubren eh, de forma más clara cuando tú puedes dialogar con, con otras personas, que a lo mejor ya están haciendo cosas eh, que te aclaran eh, un camino que tú ya habías empezado y que toma otro camino. Por eso decía que ahora hablamos de empresa, pero puede ser... Eh, también otra cosa, ¿no? ¿Pero por qué vibrante? Básicamente porque existe otro riesgo que es que nos, nos transformemos en una especie de catálogo de actividades a disposición de un público que lo use una vez más como una especie de consumo. En plan, vale, esta gente ha hecho una selección, un mapeo de actividades interesantes, alternativas, culturales, activistas, económicas. Yo llego aquí, entro, encuentro esta lista y simplemente tengo que consumir esta oferta que está produciendo la ciudad. No es lo que nos interesa, la idea es, en realidad en la ciudad hay muchos proyectos que a su alrededor construyen comunidades, entonces hay que respetar esas comunidades. Lo que entendemos es que a lo mejor conectar esas comunidades puede ser beneficioso para todo el mundo. Mira, hay un chico que eh, está en este coworking multiprecio que me ha dicho co una cosa muy interesante. Él vive aquí desde hace 5 o 6 años, pero es neozelandés y participa de, también de Valencia Ética. Dice: Mira, a mí no me recomiendes una actividad única, una, de un día que tengo que ir, porque yo voy allí, hablo con esa gente y luego la pierdo. Yo quiero actividades que se repiten, porque yo quiero conectar con la gente. ¿no? Ese es el sentido de vibrant: vibrant basado en las personas que conectan. Muy chulo. Bueno, eh, tenéis que una cosa muy interesante que no volví a envisar de fuera, que es la presentación de Civic Design, eh, el e -book. eh, un, un llibre que transforma en ciutats amb intel·ligència col·lectiva i se presenta a València, està en línia també, eh, i és el 23 de maig, és a dir, que, que, que demà a les de la vespre se presenta eh, el llibre i és un cotreball del multipreu, eh, se farà allí, i bé, bueno, conta'm-nos, de, qué, de què va este llibre? Perquè n'hi ha un munt d'autors, és, és com una caixa de ferramentes, no? Una... Eso es, sí, sí, mira, yo profesionalmente me dedico a eso, eh, también a agregar, pero a agregar eh, generando diálogo, ¿no? Yo me dedico a, a conectar eh, sector público, sector privado, la ciudadanía, las empresas, la universidad, para que dialoguen para el bien común. Esa es un poco mi actividad profesional. Y como mi formación es de arquitecto urbanista, me di cuenta, un, un año que viví en, Londra, en Londres, que hay una palabra que lo describía esa actividad, que es civic design en inglés. Y entonces me puse a eh, utilizar en español, que se usa poco, diseño cívico. Y entonces, eh, con la experiencia de ya más de 15 años de proyectos, me he dado cuenta que hay como ciertas prácticas, ciertas metodologías que yo, sin saberlo, estaba repitiendo en cada proyecto. Entonces, el libro lo que hace es recoger esas metodologías, explicarlas de una forma eh, fácil también dando como herramientas, es decir, que los profesionales que se quieren dedicar a la inteligencia colectiva, ¿no? Eh, es decir, pro procesos colaborativos de sectores diferentes de la sociedad, tienen ahí en este libro también unas herramientas que les explica cómo conseguir activar eso. Porque básicamente hay un tema que yo quiero comentar aquí. Hay mucha gente que piensa que la inteligencia colectiva solo ocurre, que es emergente. No. Claro. Yo quiero que se puede estimular, eso es un poco la dinámica. Yo creo que se puede estimular, pero hay que hacerlo y hay muchas técnicas y, y entonces el libro explica este tema. Bueno, eh, eh, tenemos alguna pregunta y perdón de eh, don en al a, a, a Alsoyens. Buen día, buenos días. Hola, buen día, ¿qué tal? Eh, bueno, mi nombre es César, quería hacer una pregunta, eh, no recuerdo el nombre, perdóname. ¿eh? Dominique Osdisienas. Do, Dominique, ok. Eh, eso. Nada, eh, bueno, ha comentado Dominique eh, que ahora pues está en una estructura de, de empresa, que, que no sabes el futuro cómo será, pero estés abiertos y tal. Pero bueno, no me ha quedado claro, no sé si lo has comentado y me gustaría un poco... Saber eh, para que una empresa sea sostenible, evidentemente, pues tiene que tener unos beneficios para sus propios gastos y sus propias ganancias de las personas que trabajan en la empresa. Eso es evidente. Entonces, un poco, pues saber, conocer esos beneficios, ese, esos recursos económicos, eh, cómo, cómo se, se obtienen. Digamos, no sé si de las, eh, los colectivos, asociaciones y tal, que, con las que contactas y. y quieren ser visibles a través vuestra o contactar con otras asociaciones como comentas, o haciendo eventos, o, en fin, no lo sé, no, no sé si lo has comentado, o en fin, quería un poco saber, saber un poco más sobre esto. Si no, no, Muchas gracias, César. No tendrá moldetes para explicar Total y te anime a que te apuntes a, a la dinámica de Valencia Ética, pero bueno, dona un pistas, si puedes. Sí, primero, digamos, la aspiración es que sea una empresa, no lo es. Eh, justamente porque estamos en un proceso abierto en que la gente se puede sumar y, en base a lo que generen estas conexiones, veremos si tendrá formato de empresa. Lo que sí quiere ser eh, sostenible, sostenible económicamente. No sabemos cuál es el modelo, simplemente comparto algunos. Uno de los modelos es ver de qué forma empresas que tienen valores éticos pueden apoyar este proceso. Podemos ver si los miembros, las personas miembros de esta eh, comunidad que estábamos diciendo antes, pueden colaborar con una membresía anual y como decías también puede ser que haya como alguna actividad eh, más de eventos que pueda eh, ayudar a sostener económicamente. Lo que sí que sea independiente, autónoma, es súper importante. bien, espera César que te hecho eso y ahora eh, Aten, porque van a medir cómo contactar, ¿no? Pero una banda, eh, Mosén queda hablando del Libre, eh, el Libre se presenta de mayo, además, además puedo acceder en línea. Eh, eh, Posaremos, no sé hemos si ganado antes de más editarlo, pero bueno, Dismos, eh, cómo podrían trobar eh, eh, en Valencia Ética el enjáz al libre mes. Contamos ahora cómo contactar en Valencia Ética. Mira la página valenciaetica.com, ahí pueden entrar, encuentran la información y un pequeño formulario donde dejar el email y a partir de ahí, si dejan el email, reciben toda la información, la convocatoria para, particip para participar en, la, en las sesiones. Y luego, para la, el evento de mañana, eh, si entran en quizá en mi Instagram, lo más fácil, eh, a mí me encuentran como urbano humano. Urbano, urba, urbano humano. Siempre Muy conectando <laughs> lo humano con, con el territorio, ¿no? Es mi, mi lema. Ahí encuentran el link a, al evento de mañana. Bueno, pues eh, moltes gràcies. No sé si està fram, me puc acostar, no? que tinc un dia un poc complicat, però, però ho faré i bueno, ara ens farem un cafè també perquè n'hi ha coses que comentar. Moltes gràcies, Domenico, per, per no vindre com a turista sols a aprofitar, de, sinó a, a ajudar a que aquesta ciutat siga més xula, més, yeah, més moderna, yeah. més, més social i més justa. No? Yeah, moltes gràcies a vosaltres. Un placer. Molt bé. Bé, com vos hem dit, també mos havíem votat això so de, del 23, eh, eh, dir, demà teniu la presentació del llibre i podeu accedir a través de Urbano Humano, eh, tindreu l'enllaç per a fer. Bé, el dia 31 de maig tenim eh, a les i mitja una gran manifestació per no a l'ampliació del port. eixida serà des de l'Albereda, entre el pont de les Flors i el pont d'Aragó és un tema que preocupa a una gran part de la ciutadania i, per tant, 31 de maig. I dir-vos també que el dia 5 de juny tindrem una trobada de tota la gent, anem a convocar a tota la gent que ha passat per el programa, però eh, el lema els grups socials prenem la paraula, demanar i exigir i, i empoderar-nos perquè eh, la pròpia Constitució, l'article 23, diu que els mitjans de comunicació garantiran la presència dels grups socials i el que fem així, en... sol és en voluntariat, perquè és una faena, gràcies a Ràdio Clara, que manté aquest espírit, i gràcies a la gent de SICOM i a estudiants i demés, pues bueno, ja han passat més de 150 entitats que fan dia a dia esta ciutat millor, però que normalment no són conegudes ni apareixen. És una trobada per a reconèixer-nos, per a poder presentar unes eines que estem preparant de, de poder accedir eh, al qui és qui i gràcies a l'organització SICOM, con la col·laboració de Ràdio Clara i de tots vosaltres. Rebreu eh, a lo llarg de principis de la setmana que ve o finals d'esta setmana la convocatòria serà eh, en el, la sala d'actes del Centre Octubre i bueno, pues, eh, vos animem a trobar-nos, que molta gent pues, el dia a dia, com dia abans, pedalegem i per no caure de la bicicleta, però desconeguem el donar suport als que tenim al voltant. Una experiència com la que ens plantejava Don Nico són superinteressants. Res més i vos dissem fins al dimecres que ve con la píndola pel valencià que enguany que avui va carregaeta també de moltes coses eh, incloent eh, bueno, Vos ho diuen, la píndola que mos hem passat de temps. Me diuen de control que ara n'hi ha una altra cosa. Aixina que Píndola del Valencià i fins dimecres, dia 29. Salut! Píndoles pel Valencià. Una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de Monistrol de Montserrat, una vila cap del municipi del mateix nom de la comarca del Bages està situat a l'extrem sud de la comarca, al límit amb el Baix Llobregat, la Noia i el Vallès Occidental. Però, sobretot, és que està situat baix mateix, a sota de la ferralada de Montserrat. Per tant, aprofitem per a recomanar-vos la visita a Montserrat. No únicament al massís de les muntanyes de Montserrat, situat entre les comarques del Baix Llobregat, la Noia i el Bages, sinó també per recomanar-vos que visiteu el monestir de Montserrat un monestir benedictí, que ja ho trobareu, ha estat molt important, fins i tot per a la subsistència mateixa de la llengua catalana. I estem ací a Monistol de Montserrat perquè l'hem agafat com a quarter general per a visitar Castellgalí, una població eh, al sud de la comarca del Bages, on hem fet tallers de doblatge i de ràdio per els cursos de tercer, quart, cinquè i sisè de primària a l'escola de Sant Miquel, una escola d'una sola línia on hem fet quatre tallers per a aquests grups de primària que us hem comentat. D'ací anirem a Premià de Dalt, una vila i municipi de la comarca del Maesme, on també farem els tallers de doblatge i de ràdio per a cursos superiors de l'Institut Escola Santa Anna. Índoles pel Valencià. Però abans, dijous, dia 23, estarem a Rubí, un municipi, del qual ja us hem parlat en diverses ocasions, de la comarca del Vallès Occidental. I així a Rubí és que hem estat convidats pel Servei Educatiu del Vallès Occidental 3 per a realitzar una xerrada amb tots els centres educatius de la població de Rubí sobre el podcast com a ferramenta, com a eina educativa de treball de l'oralitat. I això és perquè el Servei Educatiu del Vallès Occidental forma part també del programa Tenim la Paraula, un programa de comunicació oral desenvolupat pel Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya amb la finalitat de fomentar justament les habilitats comunicatives de tot l'alumnat en general, tant de primària com de secundària. En aquest enllaç de la xarxa telemàtica educativa de Catalunya teniu tota la informació sobre el programa Tenim la Paraula, un programa que diu que té la finalitat de millorar les habilitats comunicatives orals de l'alumnat perquè puga expressar pensaments, sentiments, emocions i vivències i participar activament a la societat. Un programa magnífic que ja estaria bé que el posarem també en pràctica així al nostre País Valencià. Índoles pel Valencià. Dilluns passat, el dia 20, va ser el Dia Mundial de les Abelles. Aquest dia, de l'any 1734, va néixer Anton Jansa, el pioner de l'apicultura. L'objectiu del Dia Internacional és reconèixer el paper de les abelles i altres polinitzadors per a l'ecosistema. El desembre de 2017, els estats membres de l'ONU aprovaren la proposta d'Eslovènia de proclamar el 20 de maig com a Dia Mundial de les Abelles. I hem aprofitat per a mostrar-vos així, a través de la Viquipèdia, alguns enllaços que ens poden ajudar a entendre molt més el món de l'apicultura, el món de les abelles en general, tant des del punt de vista zoològic com de les diverses varietats d'abelles que hi ha al món. La més comuna, que és l'abella de mel, abella europea comuna, és l'abella que s'utilitza preferentment, però no exclusivament, en apicultura en tot el món. Com veureu, hi ha subespècies originades a Europa, altres a Àfrica, també a l'Orient Mitjà i a Àsia, és a dir, per tot el món. Però hem aprofitat també per a mostrar-vos alguns productes derivats del, del món de les abelles, com per exemple el polen, la gelea reial o la propolis, que a més a més són productes molt beneficiosos per a la salut humana en general hem aprofitat per recollir també un article de la publicació Catalunya Press en la qual es diu que durant el Dia Mundial de les Abelles es duen a terme diverses activitats a tot el món per celebrar i conscienciar sobre la seva importància. Des de conferències i tallers educatius fins a jornades de portes obertes a ruscs, es busca informar el públic sobre la importància de conservar i protegir les abelles. També es promouen accions pràctiques com la sembra de plantes melíferes en jardins i espais públics per proporcionar un habitat saludable a aquests insectes polinizadors. Índoles pel valencià. De tota manera, sabeu que tenim sempre el Diccionari Normatiu Valencià per si tenim algun dubte sobre la pronunciació d'algun terme, d'alguna paraula. Per exemple, la paraula pòlen polen, o bé rusc, o bé gelea, etc etc. Índoles pel valencià. I volem acabar el programa d'avui no amb una sola frase, sinó amb la declaració atribuïda al cap Seattle, en què diu «Nosaltres som una part de la Terra». Per tant, ja ho sabeu, salut i bona setmana. Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent.